Yeah. Aplaudeixen més ara que abans. No sé si la coneixeran, però... No ho sé. Aquesta era Cruz i Cavallets. Ara va... Els Nans. Ara va Nans, no? Ara van Envases, no? Ah, sí. Sí, sí, sí. Que l'Envases crec que és molt senzilla. Ara el balcó, saps? Que fort. A veure, més coses. Ara sí que van nans. Sí. Nans vells. Però que nans n'hi ha els vells 1, els vells 2... Mm. No els tinc tots, encara. Bueno, sí, esto sí, però... A veure si m'aclarís, què? Això sí que és... Pa-pam... Thank you.
Queremos ver a Chao. Queremos ver a Chao. Vaig a fer el ball de Plens i per si no s'han quedat de lo que és i després faig el ver a Chao. Plens i ver a Chao. I demà acabe patulla. Home, ja que les he transcrit, ara n'hi ha que tocar-les. Hombre. Ah, jo no sabia que això t'ho havies currat tu abans. Ara fa un rato. No, que se sent otra per allà. Sí, esto está en grabado.